Estàs, aquí comentarem els 5 golejadors en actiu de més a menys edat. Cristiano Ronaldo, 38 anys, ara jugador de l'Al-Nassr a l'Aràbia Saudita, 9 temporades al Real Madrid, més d'un gol per partit de mitjana, impressionant, 450 gols en 438 partits, temporada més gols, la 14-15 amb 61, amb el Madrid 4 Champions i amb el Manchester una Champions League. Leo Messi, 36 anys, ara a l'Inter de Miami donant espectacle del bo. Temporada amb més gols, l'11-12 amb 73 gols i 30 assistències. En 17 temporades al Barça, 0,86 gols per partit, amb un total de 672 gols. Ha guanyat 4 Champions i un Mundial. Robert Lewandowski, 35 anys, l'actual nou del Barça, les últimes 3 temporades al Bayern de Múnich, va aconseguir una mitjana de més d'un gol per partit, fantàstic, té una Champions al seu haver, temporada 2019-2020, que va ser la més golejadora per ell, 55 gols. Kylian Mbappé, 24 anys, juga al Paris Saint-Germain, la temporada amb més gols, la 2021, 42, però té un Mundial i encara li falta una Champions. I Erling Haaland, 23 anys, juga al Manchester City de Guardiola, la temporada amb més gols, la 22-23, amb 52 en 53 partits, ha guanyat una Champions, i us pregunto, em falta algun gran golejador que segueixi en actiu? Quin altre faltaria? Ja m'ho direu als comentaris. Salutacions!